Podrem escoltar ara, passo la paraula, al senyor Jordi Camps, que és cap de l'àrea de medieval del Museu Nacional d'Art de Catalunya, del MNAC, que ens parlarà de la presentació actual de Sant Climent al Museu Nacional d'Art de Catalunya, condicionants i perspectives de futur. Molt bé, gràcies. Espero que ens haguem recuperat. No ho dic per les sessions anteriors, sinó per el fet de l'esmorzar. Bé, l'actuació, o millor dit, la situació actual de la presentació de Sant Climent de Taüll al museu, com de fet totes sabeu, és el resultat no només de la darrera intervenció que es va fer durant els anys 2010 i 2011, sinó evidentment de tot un procés, una part del qual ha quedat ja abocat amb aquesta dialèctica museu-monument, amb el que ens ha explicat abans la Milagros Guàrdia i que veurem després també amb la intervenció de la Imma Lorés. S'ha de dir que, evidentment, tot això parteix d'un context. És a dir, quan qualsevol de nosaltres, vull dir, professionals, ens posem a treballar sobre un conjunt, ho fem des d'unes expectatives, des d'un plànol que parteix o que partiria d'un ideal, però després hi ha unes realitats de temps, de pressupost, de condicionants, de qüestions preexistents que evidentment també marquen i determinen l'actuació. És a dir, que res acaba sent com un voldria quan hi ha aquestes limitacions. De fet, en aquest sentit, hi ha la situació de Sant Climent de Taüll, de la sala, és en el fons un fidel reflex de les virtuts i els defectes, dels avantatges, dels inconvenients que té tota aquesta sala abans i després d'aquesta actuació. En tot cas, sí que hi ha un primer interrogant o hi ha un primer objecte d'anàlisi quan estem parlant de Sant Climent de Taüll. No cal parlar-ne en el sentit de quina és la seva importància, ho hem vist, tots estem aquí per això, però sí que és cert que la primera qüestió és a dir, com tractem, com millorem amb l'estat de les coses la presentació de l'obra mestra de la col·lecció, d'aquest símbol, d'aquesta icona, etc. I evidentment aquí hi ha una sèrie d'aspectes que, tenint en compte el moment en què es va treballar, implicava ja tenir uns punts en els quals no podíem fer marxa enrere o tot el contrari, de fet, no podíem pràcticament avançar perquè eren qüestions inamovibles. Recordaré alguns aspectes d'aquella actuació que es va fer sota la direcció anterior del museu, que partia, evidentment, també d'una remodelació molt més potent, molt més àmplia en tots els aspectes, que era la que s'havia inaugurat el 1995 sota la direcció arquitectònica de Gae Aulenti, i que, evidentment, implicava ja tenir una sèrie d'elements que impedien anar molt a fons amb algunes qüestions. Per la remodelació, millor dit, actualització, modernització, si es pot dir, de les instal·lacions, evidentment es comptava amb un temps determinat i, a més, d'un pressupost. Va ser fins i tot discutit en el seu moment, però nosaltres, el museu, comptava amb els 900.000 euros de la Fundació de l'Institut de Cultura de Mafre i amb aquests diners, més algunes quantitats, algunes partides tretes del que aleshores es deia l'àrea de manteniment i altres aspectes, es va arribar a aquesta intervenció. També s'ha de dir que aquí hi ha uns antecedents. Les persones que estàvem en aquells moments partíem ja d'unes idees elaborades, presentades anteriorment, amb les quals
hi havia treballat el mateix dissenyador que va acabar fent que va dirigint aquesta intervenció, Toni Garau, que ja tenia la seva experiència en el propi museu i a més o menys tots el coneixem per intervencions en altres àmbits. Dit això, també cal tenir en compte en quina situació es troba ja des del 1995, diguem 1995 perquè és la data d'inauguració, però hi ha tots uns precedents aquí també a tenir en compte, en quina situació es troba aquesta sala. Aquest és l'estat de la sala el 1995 fins al 2010, i aquesta és la situació actual. Tindrem ocasió de ser-hi demà, ho coneixeu. En tot cas, en comentarem algunes coses. També aquesta tarda, amb la intervenció de la Mireia Mestre, hi haurà una sèrie de components que també seran comentats, però cal tenir en compte que en aquest plànol, aquesta planta de la sala, tal com era més o menys el 95, veiem com, de fet, i ho sabeu, l'absis, el conjunt que aboca l'espai de Sant Climent de Taüll, en simetria pràcticament amb el de Santa Maria de Taüll, és un espai al qual s'hi accedeix en perpendicular. És a dir, que no permet d'entrada marcar un eix d'un recorregut com es pot fer en altres ocasions. De fet, aquest és la distribució d'àmbits en la qual ara, per abreujar, no hi entraré, però de fet, en qualsevol de les solucions que apliquéssim des del punt de vista d'organització, de reorganització dels continguts, ens hem trobat sempre amb aquesta limitació. Lògicament, no podem ser excessivament crítics amb aquesta ubicació ja anterior del conjunt, en la mesura que, amb el que es pretenia d'instal·lació, ja va ser necessari rebaixar el terreny en aquesta zona i situar el que eren els dos conjunts més importants en el punt intermedi del recorregut. Insisteixo que, a més, aquesta és una situació, serà explicada també després per l'Im Malorés, espero, que presenta uns antecedents, tot un recorregut, i de fet aquesta sala ha tingut diverses plantes, diversos projectes que han anat, diguéssim, transformant molt lleugerament algunes qüestions internes. També s'ha de dir que, en aquest sentit, en el que és la planta actual del conjunt, amb aquests diners i amb aquest temps, i també tenint en compte, evidentment, el que aquests diners i aquests temps tenien en relació amb qüestions de conservació, impossibilitava pràcticament fer moviments d'estructures. Ja no dic només per l'absis de Sant Climent de Taüll i l'absidiola, en parlarem després, sinó també per els espais precedents que haurien pogut precisament alleugerir l'accés en aquest conjunt. Sigui com sigui, insisteixo que, de fet, no era possible, en el moment d'abordar l'entrada, l'accés a Sant Climent de Taüll, una visió frontal, potent, tal com, per exemple, es va poder fer en el cas de Sant Joan d'avui. De fet, ha estat un dels principis, va ser un dels principis d'aquella actuació, el de potenciar els eixos del recorregut. De fet, cal tenir en compte que les discussions, els comentaris en una taula, in situ vull dir en aquest cas in situ en el museu, van ser nombrosos, es van intentar diverses solucions i finalment l'única que realment es va considerar com a més vàlida va ser la d'anar potenciant tot allò vinculat amb la presentació estricta dels objectes, amb l'actuació que es fes des del punt de vista de la llum
i del color de tota la sala, en un nivell similar a com s'hauria fet en altres conjunts, en com es va fer en altres conjunts de la sala de romànic. De fet, insisteixo en aquesta entrada en perpendicular al conjunt, això sí, amb aquest mirador, o aquesta mena de mirador, que, lògicament, entès des d'una perspectiva de l'arquitectura interiorisme de Gaeo Lenti, doncs tenia la seva potència, però també la seva problemàtica. En aquesta imatge de la instal·lació del 1995 veiem com, de fet, des de les sales en les quals en aquells moments s'explicaven aspectes vinculats amb la iconografia, s'accedia a la zona de Sant Climent de Taüll. De fet, aquesta imatge ha estat presa des de la posició d'una càmera que, de fet, ens va permetre, aproximadament, dic, perquè evidentment la càmera és més amunt, però que ens va permetre, en contacte lògic, amb seguretat, amb gestió de públic, detectar que una bona part dels visitants que entraven a la sala de romànic no veien Sant Climent de Taüll. Evidentment, en aquesta situació no podíem moure Sant Climent de Taüll per raons que ja hem comentat, perquè tot això revestiria d'un tipus d'actuació d'unes dimensions que actualment fins i tot, o que fa uns anys haurien estat molt discutibles per qüestions pressupostàries, i de manera que aquí calia donar la volta al mitjó i buscar una altra solució que de fet és una accentuació del que havíem fet en el conjunt de les sales. Recordin que de fet aquí hi ha aquests murs penjants, tipus pantalla, que servien perquè rebotés la llum cap a l'interior de la sala, de manera que això era el que permetia pràcticament il·luminar tot el conjunt, inclosos els elements de mobiliari que hi havia en aquesta zona. Insisteixo en aquestes imatges i, de fet, en aquest sentit, podem veure amb aquesta imatge, es pot veure a la sala com un primer pas, que també comentarà aquesta tarda la Mireia Mestre, consistia en canviar radicalment el plantejament de la il·luminació. Tot i que s'ha de dir també que quan cap a l'any 95 les persones que estaven per aquí intentàvem explicar la sala de romànic, dèiem que els espais de les sales estaven amb una certa penombra. És interessant la comparació i el contrast amb la situació actual. Una altra qüestió, al marge de la relacionada amb la ubicació, ja hem parlat de la llum, era també seguir un criteri que adoptàvem amb tot el conjunt de la presentació, amb tot el conjunt de la sala. I era el de replantejar la selecció de les obres. En una sala on, evidentment, un és prou conscient de la importància de la pintura mural, ja no cal dir d'aquest conjunt i de l'entorn de la Vall de Boí, sinó també el de buscar una selecció més adequada d'acord amb l'espai disponible i d'acord també amb aquests sistemes d'il·luminació, de presentació, que el que pretenien era poder concentrar més, de fet, les energies. Ja és una qüestió també de pressupost, però també ho és de treball de la il·luminació, de treball dels sistemes d'encoratge, etc., per concentrar-se millor en cadascuna de les obres, en cadascuna de les peces, objectes, sigui el que sigui, exposats. De fet, aquesta solució, evidentment, també pretenia en el seu conjunt deixar un llistó de qualitat respecte de les obres prou elevat i després és pràcticament una obvietat, però això també ens permetia donar més gruix al fons de les reserves.
En tot cas, aquí poden veure quin era l'estat d'aquesta sala fins l'any 2010. És a dir, de fet, Sant Climent de Taüll era un espai que, donat que aquest mur quedava lliure, perquè no se'n conserven pintures, ni eren al museu, evidentment, si s'haguessin conservat, doncs això no ho sabem, de fet, però en tot cas, aquí hi havia tot un espai relacionat amb el mobiliari de l'església, amb unes vitrines de metacrilat, que després mostrarem més detall, i amb el banc, que prové de Sant Climent, i amb uns fragments de pintura mural que veurem més endavant. Més en detall, diguéssim, es tracta d'aquests fragments. De fet, en aquesta imatge ja tenim un tercer fragment, que és el que es va demanar que fos integrat en el conjunt de l'absidiola, tal com veurem després, però penso que a nivell de conjunt el que és interessant és veure com la sala deixa de ser dedicada al mobiliari per concentrar-se a nivell temàtic a Sant Climent de Taüll, amb algun altre detall, amb algun altre aspecte que per raons pràctiques comentarem. Per tant, aquests dos fragments doncs van passar a les reserves. Ha estat especialment abocat per Milagros Guàrdia, anteriorment aquest, vinculat segurament amb una d'aquelles finestres de la zona baixa de l'absis, però en tot cas, en aquest sentit, el fet d'apurar la selecció també afectava tota aquesta zona. Evidentment, no sols des del punt de vista d'extreure les obres, sinó al moment de tractar cadascuna d'aquestes peces. Així és, doncs, com a grans trets queda la sala de Sant Climent de Taüll. Reducció de la selecció d'objectes i, evidentment, el donar un tractament de la il·luminació totalment oposat, molt diferent el que havíem vist fins a aquell moment, tal com succeeix en els altres conjunts de pintura mural del museu. De fet, només caldria afegir en aquesta sala un tercer element, i és ubicar el muntatge del baldaquí de Toses o del baldaquí dit de Toses junt amb les taules de l'altar de Sant Romà de Vila, Andorra i la creu de Bagerga a Vall d'Aran. Ho dic d'aquesta manera perquè, evidentment, la qüestió geogràfica aquí ens queda molt dispersada, però en tot cas aquí hi ha dues qüestions a tenir en compte. La primera, ens hem de preguntar per què instal·lem aquí el baldaquí o aquesta peça. Doncs, en primer lloc, per qüestions pràctiques. En una idea precedent s'havia pensat d'instal·lar aquest conjunt en la zona dedicada a la pintura sobre taula. Però els que en aquells moments érem els responsables a nivell global del museu de situar aquesta peça, vam decidir, vam pensar que situar-lo al costat d'una estructura externa d'un absis provocava un conflicte a nivell d'espai, a nivell de volums, que era molt difícil de resoldre. De manera que la qüestió més pràctica va ser realment situar-lo aquí, tal com de fet ja havia estat situat, i ho hem vist amb les imatges, l'any 1995. S'ha de dir també que ens vam plantejar la possibilitat de no exposar-lo, i va ser una discussió bastant interessant, significativa, però en el fons aquí també hi havia una altra qüestió. Aquí els que estem en aquests moments, els que hi han estat en altres moments, em sembla que ens hem dedicat molt també a estudiar, a conèixer, a valorar les intervencions anteriors, les museografies anteriors. I, en el fons, el mantenir aquesta estructura, aquesta idea, tot i que en certs punts de vista ens podia semblar superat, era com establir un gest de complicitat,
fins i tot de consideració de respecte cap a les instal·lacions precedents. I és en aquest sentit també, això no està, diguéssim, no ho expliquem sempre, però en tot cas és una qüestió que també es va tenir en compte, tal com també es va mantenir, i molta feina va donar això, per exemple, als restauradors, l'estructura d'aquells arcs construïts a partir de diferents peces de Sant Pere, del claustre de Sant Pere de les Puelles. Però també en aquest sentit es va decidir mantenir aquest muntatge. Així doncs, malgrat que el baldaquí de Toses, amb les altres peces que abasta, no pertany al conjunt, es va decidir. També en aquest sentit, nosaltres vam intentar que dins d'un discurs que anava combinant els conjunts de pintura mural amb allò que de vegades diem les tècniques i tipologies del romànic, sempre a partir del que el museu pot explicar i pot mostrar, també és cert que vam mantenir una certa flexibilitat, una certa interconnexió entre aquests dos conceptes i això, de fet, situat a continuació, no ho hem vist ara, de la taula del baldaquí de Tavèrnoles ens permetia establir una certa comparació, malgrat estar en diferents àmbits. És lògic que des d'un punt de vista estricte de la història de l'art o fins i tot de la museologia, això no segueix, de fet, una norma o una idea prou clara, però la pràctica acaba sent aquesta. En tot cas, hi ha una altra qüestió que m'he deixat per aquest punt, i és l'absidiola nord de Sant Climent. Aquest fragment que tenen a la dreta havia estat exposat des del 95 com un fragment a part, no s'havia pogut situar en el seu moment per raons tècniques i també per qüestions de temps i, de fet, entre les actuacions que es van demanar a restauració van ser la de situar aquest fragment. I en aquest sentit, aquesta és la imatge relacionada aquí, amb la part central del conjunt, com a part d'algunes d'aquestes intervencions. Dic d'algunes d'aquestes intervencions amb la mesura que, tal com es va fer a Sant Climent de Taüll, es va fer a Sant Quirze de Pedret, amb una absidiola, i en alguns altres casos, no cal dir l'actuació de Sant Joan de Boí, tenint en compte sempre que, d'acord amb el que dèiem al començament, hi ha una sèrie d'idees, moltes de les quals es queden, diguem, en el calaix per ser desenvolupades més endavant, perquè sens dubte que tots podem trobar, tots ens podem interrogar, i per què no ho hem instal·lat això i per què no heu integrat aquest fragment que també hauria pogut ser present a la sala, etc. Aquí hi ha tot un procés, hi ha actuacions més o menys previstes de cara al futur, algunes a discutir i que evidentment formen part d'aquest conjunt. Bé, i un cop tenim el conjunt instal·lat, també hi ha una altra qüestió en aquest sentit, i és l'explicació, el com traiem partit d'aquestes obres, el com fem que això arribi al públic. I, de fet, evidentment aquí tornem a dir el que dèiem al començament. Hi ha una idea inicial, uns propòsits, als quals després cal renunciar i que, per tant, es deixen o s'han de deixar per un altre moment, per una conjuntura diferent. He començat amb aquesta imatge a fer aquest comentari, perquè, de fet, la part, diguéssim, textual o tot allò que actualment ens donen les noves tecnologies, diguem-ho així, per entendre'ns, en el moment de difondre el patrimoni, evidentment que es van tenir presents en el moment de plantejar l'explicació no només de Sant Climent de Taüll, sinó de la sala. Però, com dèiem, també hi havia una actualització necessària en molts altres aspectes
des del punt de vista de la conservació preventiva, hi havia moltes qüestions a tractar. Hem parlat també de la il·luminació, qüestions de seguretat que es van millorar, de rendiment també des del punt de vista de la despesa energètica, i per tant aquí hem d'entendre tot això dintre d'aquest tot en el qual vam haver de renunciar a alguna cosa. I una de les qüestions que eren més necessàries de renovar era la qüestió de les vitrines, la qüestió de la presentació dels objectes. De fet, un altre dels principis que vam intentar mantenir en tot aquell procés va ser la de dir, bé, sens dubte que el més significatiu aquí és la pintura mural, però hem de fer que l'orfebreria o els esmalts siguin tractats, siguin observats com a tals. És necessari que l'escultura sigui compresa i sigui observable com a escultura, cosa que fins aleshores era complicat, per dir-ho d'alguna manera. De manera que una bona part dels esforços es van dedicar precisament a dotar d'uns sistemes de presentació dels quals les vitrines en són un dels exemples més clars, però on hi ha tota una part no visible que també és significativa. Així doncs, ens va quedar, i ho hem d'admetre, per resoldre una explicació més clara, més il·lustrativa dels conjunts de la pintura mural. De fet, ja el 95 es va buscar una solució que va quedar obsoleta massa aviat, també per qüestions de disseny, que era la del que anomenàvem les vitrines didàctiques. Certament, moltes persones han trobat a faltar després aquest material, de la qual aquí em poso una mostra, i que, evidentment, intentava donar informació diversa sobre el conjunt de pintura mural dins d'una selecció que era basada en aquells conjunts que apareixien incorporats a estructures que permetrien mostrar-los. Aquestes vitrines tenien les seves virtuts i defectes, eren millorables, sens dubte, però realment obrien el gran interrogant, que crec que aquest ha de ser un tema de debat també en algun moment, i és en l'estat actual de coneixement. I a veure, aquí estem nosaltres, tots més o menys sensibles al tema, amb una certa formació en general, sabrem distingir entre un profeta i un apòstol, més o menys la història d'Adam i Eva ens és familiar, però una enquesta de carrer ens demostraria que això és una excepció. Per tant, realment entenem que tot el que a partir d'ara fem de cara a millorar aquestes explicacions, millorar tot l'entorn de la pintura mural des de tots els punts de vista, ha d'anar acompanyat d'aquesta reflexió. No es tracta només, i amb això estem reflexionant, la nova direcció en aquest sentit ens hi està empenyent també, doncs no es tracta sols de veure en quina mesura aprofitem la telefonia mòbil, tot allò vinculat amb la xarxa, que si realitat augmentada, la interacció entre el que hi ha al museu i el monument, tot això que més o menys a tots se'ns pot acudir, que tots som capaços de dissenyar-ho, de pensar-ho, sinó que aquí tenim un altre interrogant i és com expliquem l'art romànic al visitant, al públic. Com expliquem iconografia i com fem entendre el que és un tetramorf, el que és una maiesta, etc. És veritat que a vegades l'art es pot explicar per si mateix, però al costat d'això hi ha un visitant, hi ha un públic que demana bastant més que això. Bé, feia aquesta reflexió perquè en aquestes vitrines didàctiques, evidentment, hi havia una identificació dels motius. Tetramorf, el símbol de l'evangelista Lluc, de l'altre, etc. Però, més enllà d'això, evidentment, no arribàvem tampoc, ni arribem ara, a acabar d'explicar això al públic. Sobretot quan
un dels grans reptes dels museus, dels centres vinculats amb el patrimoni, etc., és el d'atraure visitants presencials o ara també virtuals. En tot cas, i ho dic fins i tot per sotmetre-ho a debat i perquè són qüestions que s'ha buscat la mateixa solució, però un cop l'has adoptat i l'has treballat te n'adones que tot i així és complicat i no acabes de comunicar tot allò que hauries volgut comunicar. El museu va presentar en 2 punts, 2 aspectes que, i ja sé que ara no estic parlant de Sant Climent de Taüll, però em sembla que és interessant dintre d'aquest context, 2 aspectes que intentaven reforçar. Un, la idea que el que anava a veure el visitant eren obres originals amb un passat recent molt significatiu i després aquella pregunta que el visitant es fa un cop ha vist 2 o 3 conjunts de pintura mural, si no ha pensat que són còpies, que és com sortia això de l'Església. Tot i així, tot i aquests esforços, tot i que nosaltres hem d'intentar i estem treballant en mostrar altres maneres d'explicar el romànic, el com van arribar aquests conjunts aquí, la iconografia, els promotors, l'estil, la tècnica, etc., tot i així, doncs et trobes que després et ve una visita i et felicita per la qualitat de les còpies. En tot cas, i això ha passat a partir del 2011. Aleshores, alguna cosa està passant entre el receptor i l'emissor que tot i així, doncs encara no queda del tot clar que això són originals. Com a mostra d'aquestes intencions, i costa veure, en tot cas, aquest és l'estat del plànol de la planta de la sala romànica el 14 de maig del 2010 i en aquell moment hi havia previstes en alguns conjunts claus de pintura mural del museu, per exemple, a Sant Joan de Boí, a Sant Climent de Taüll, a Santa Maria, a Sigena i en algun altre, elements interactius, pantalles, algun sistema per aportar molta més informació sobre el conjunt. Cosa a la que vam renunciar també en benefici d'altres qüestions que també eren en aquell moment molt importants. En tot cas, una part de les perspectives de futur, una part d'allò que des del museu, però no només des del museu s'ha de treballar, és el com difondre millor aquest conjunt, com explicar-lo millor, sense cap mena de dubtes. I en aquest sentit, evidentment, ens rematem ja a tot el bagatge del propi museu, sempre amb uns circuits entrecreuats amb altres, diguem, institucions, tant o més significatives com el museu des del punt de vista de la recerca, però que en tot cas aquí, sens dubte, la recerca ha de continuar en aquest diàleg entre el museu i el monument, el territori, tant des del que representa l'estudi i les obres que es conserven, i no només des de la perspectiva de la història de l'art, sinó des de l'òptica de la conservació, des de l'òptica de la comunicació, sinó també des de l'òptica d'aquest diàleg del que hi ha al museu amb el que hi ha in situ. Des de tots els punts de vista, crec que no cal que presenti aquestes imatges, en tot cas està molt més vinculat amb el que està in situ o prové del mateix lloc i encara s'hi conserva. I no cal oblidar que en el fons aquesta responsabilitat i aquest diàleg té a veure, enllaço amb aquesta idea que ens ha explicat abans la Milagros Guàrdia de Taüll com a mite, gairebé a vegades com a marca, i en aquest sentit aquesta imatge del grup Taüll serveix per il·lustrar l'interès, diguéssim, del conjunt que ha desbordat absolutament
el que és el propi museu, el que és el propi monument, i de fet, a més, amb un nom, això de Pantocràtor, que potser algun dia ens haurem de preguntar si és que en els historiadors de l'art se'ns ha escapat o no de les mans, perquè tampoc encara hem sabut encara frenar aquesta tendència a anomenar-lo Pantocràtor. Bé, se'ns fa tard i gràcies.